Potser una descripció que vagi de la negra cabellera a les cames creuades de la noia asseguda vora el taulell del bar sobre l'alt tamboret. O una disquisició sobre el caràcter difús i assumit sense culpa del desig com a joc. Aquí el seu perfum. Res que vingui marcat pel meu temps, sinó pel d'ella. Objectivar l'objecte i crear-se un espai immens per a la relació.